La relació de Joan Vives amb la música comença quan té 10 o 11 anys, a l'escola. Ell estudiava als Salesians de Mataró i allà va tenir la sort, diu, de tenir de professor de música Genís Maiola. Un dia a classe els va posar La Primavera de Vivaldi. Joan Vives diu que per ell aquell moment va ser una mena de descàrrega elèctrica i quan va arribar a casa va demanar als seus pares un vinil amb les 4 estacions. Aquest és el moment en què connecta amb la música. A partir d'aquí estudia la carrera de flauta de bec i això el porta a interpretar música antiga, barroca, del Renaixement. Quan comença a fer concerts, es troba amb que la gent li demana que comenti el repertori i així gairebé sense voler comença la seva faceta de divulgador. Fa més de 30 anys que organitza conferències, activitats i fins i tot rutes sobre música. Però també ha estat professor de l'ESCAC i a molts els sonarà la seva veu perquè ha dirigit diversos programes a Catalunya Música. Vives creu que el coneixement sobre la història de la música i els diferents gèneres musicals dota els músics professionals de la capacitat de reinventar-se. Si t'has quedat allà encallat i no surts d'allà, vol dir que no tens prou base com per poder reinventar-te. I la gent que tenen formació i a més tenen l'espurna divina de l'enginy de la creativitat, en un moment donat, un cop han entrat en el carrer de la moda, com ha fet la Rosalia, surt d'aquell carrer i se'n va a un altre carrer i deixaran aquell carrer, diguem, tota la gent que no tenen aquesta base sòlida que sí que té ella. Per tant, sí, nois i noies que m'esteu escoltant, preneu exemple de la Rosalia. Sobre les modes musicals, el Mataroní diu que els gustos van canviant, però que hi ha una cosa que es manté. Les persones necessiten connectar no només amb músiques, sinó també amb missatges. El que els agrada és sentir històries urbanes i identificar-se amb una tribu que cadascú tria la seva, no? I n'hi ha uns quants que s'han abocat al reggaeton. Temps al temps, això canviarà i apareixerà una altra moda que serà pitjor o millor, no sé què, però en definitiva la societat continuarà necessitant connectar-se amb músiques, amb missatges, és a dir, tota aquesta expressió àmplia del que és creació artística. Avui amb les 9 muses de la mitologia no en tindríem prou, necessitaríem algunes més perquè cada cop hi ha més especificitats creatives. De fet, Joan Vives diu que la música ens connecta amb l'energia del cosmos i ens ajuda a viure millor. Així que ja ho saben, a escoltar música i els que tinguin la sort de saber-ne, a tocar.